passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia està pels ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les... Veritat, justícia i reparació. Any més any, així per haver reivindicar la veritat, la justícia i la reparació, que a 37 anys de la mort del genocida Franco segueix negant-se a les víctimes de l'extermini. Tot l'amor menyspreat per aquells que en ell mai no han cregut, jo te'l guarde dins del meu cor i és tot per tu i és per a tu. Una llàgrima és bastant si naix del teu cor innocent per ofegar tot l'odi cruel de l'absurda gent d'aquella gent. La història jutjarà els assassins dels meus companys que han mort per defensar obertament uns ideals. Com podríem retre'ls homenatge a cadascun dels lluitadors que van perdre la vida construint un món millor, un món millor.